Bé, quan agafem el material per muntar aquesta estació, el primer que fem és desemboliquem una mica, trobem diferents peces, trobem una placa, trobem uns sensors i trobem una estructura que està feta amb una impressora 3D per muntar amb uns cargols. El primer que farem serà agafar aquestes peces que formen part de l'estructura i amb l'ajuda dels cargols l'anirem muntant. Després també hi posarem la placa i posarem els sensors. És molt important tenir en compte l'ordre del muntatge perquè en un espai molt petit hi ha moltes coses i depèn de l'ordre en el que muntem. Si ens despistem una mica ens trobarem que hi ha peces que les haurem de muntar i desmuntar tres vegades perquè no trobarem on van. Una vegada tenim l'estructura ensamblada amb els sensors col·locats al lloc corresponent, només ens faltarà agafar els cables, fer les connexions, que són molt simples. Cada sensor ja porta unes indicacions amb un número o amb colors que ens indica a quin lloc de la placa van connectats.